abans que res, bon dia. El que anem a fer avui en la Falla Arrancapins és agafar i fer unes entrevistes a la del matí. De nou tornen a estar amb nosaltres els amics de Mil de Nou, els treballadors de Canal 9. I res, simplement anem a fer unes entrevistes, ara en principi, i després, conforme vagi passant el dia, doncs tindrem cavalgades, correfocs, de tot. Tot això és el que veurem avui. Anem cap allà. I wake up every day. Oh, la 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 la, we'll show you the way. Oh, réveille-toi, on te vend du rêve, on te fait croire que tout est là. Le paradis sur terre aujourd'hui n'existe pas. Yo veré, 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 cuando pase el tifón nos llevará con él. Yo veré, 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 mano a mano a la luz perderemos la piel. Xiutos de cansa que la festa avui fem dolços de nata i cogues de brut. Movimento fustes i en blanc i del món perquè tant és l'audià al surat de curs. El rameu de murta, places i carrers i abastiu de pirulets, xavals i xiquets i aclariu la bona amb vi moscatell que no hi ha qui pare.
el correfort. Que està superguai.